Vinga, Xena, digue-li que... Si estàs comptant per dintre no té gràcia. Vini, tothom amagat, Caldeu-vos al terra... Rodi, per quin número vas? Sí, però aquí tinc dos que estan un de peu i l'altre jupit. Se m'està fent llarg, però bé. Què passa? Estic darrere un tanc, no? És que tranquil. 30. Per quin número vas? Però qui compta? Jo? Tu? Hola! 29, senyor pirotècnic. 19 i 20. 30. Bon any a tothom. Hòstia puta. Ha patat fort, això. Visca les falles. Bueno, ara veurem què fem amb ells. No em fa gaire bona pinta. No, a mi tampoc. Estic per fotre-li un tret i dir-li al Silver que, jo què sé, ens han disparat. Hola. Defensa pròpia, defensa pròpia. Envieu un binomi a revisar sí. i els altres els... A morir. Pues vina't aquí. What? Hòstia puta! Em poso aquí però no disparo molt. Vale, m'avancem una miqueta. Per què la música sona també? Avancem rectes. Estan bé o què? Vale. És igual, al metge no l'enviaré. Hola, estic aquí. Aquí estem. Ja em deixa el... Qui falta? El Fonber. Va ser, no? Ja està aquí. Hòstia puta, està fet una merda. M'he donat... Puto, aquí Fòsfero a la casa estava El marer. Cura't, Fonber, cura't, fill de puta, cura't. No puc? Sí, que l'està ofegant amb Basset. Basset, No podem, canvi. Jo estic bastant fet merdes. què està dient? Canvies dos persones a quins vehicles. Sí, és que és el que anava a fer. Basset, Vale, et trec el... Sí. Basset, tranquil, t'acabo ja. Basset i Fonber. Fonber, vine aquí. Via. Inosca, no vagis a pel via. Basset, estàs bé, Inosca. Sí. Inosca. Que ja ha anat a pel via, tio, és que flipo. Ja. Hem de sortir d'aquí, hem de llançar fum per sortir d'aquí, Estem en un puto forat. Doncs per on hem tornat? Ha Corrent. mort el via? Sí, ha mort també, ho sento. Sí. Doncs anem sortint d'aquí. Fum. Vale, espera, tiro fum. Vale, va fum a l'esquerra. Han tocat a l'Inosca. Hòstia puta, Inosca. Han tret el cap perquè està mort, El pots carregar? No, està mort. Hòstia, el tenim davant, aquí davant meu, a la dreta! No podem, els tenim a sobre. Arros. Llenço fum i sortim d'aquí, hem de tirar endarrere. He tirat... No em queda més fum, Vale, jo tiro un altre aquí a sobre. Vale, sí, un altre. Apa, ja està. Vale, Fot el Inosca. fum. No està mort aquest, el Basset. Inosca? Aquí està ferit, no sé. Han desaparegut. Ah, has desaparegut l'Inosca? Sí. Han desaparegut, no sé on. Vale, aquí està l'Inosca, s'havia buguejat. I com està? Hem perdut a tothom, crec. Hem quedat nosaltres. Ja ha mort tot l'equip? Sí. Silver, para un moment, Silver. Digues. Alto. Vale, però un segon. Prepara. Què passa? L'Inosca l'hem abandonat? Crec que no, crec que l'hem pujat a... A on? L'has pujat tu? No. Com que no? Ara tornem, Silver. Espera un segon. Puja. Un segon. Què? Cura'm. Ja deixem passar nosaltres Opi. primer i ara tal. Però anem a cagar en llets perquè estava Fot-li. molt ferit. Diu que passin ells primer, farem veure que no hem escoltat. Inox, ja tornem! Ja vindran. Vale, l'hem deixat a sota de la casa, no? De les banderes? Si vaig per aquí... Copi. Ah! La merda de... Davant! Estàs bé?